Plats com el bún cha o bé el po són alguns plats típics del Vietnam. La 15a edició de Cuines del Món ha viatjat a més de 10.000 quilòmetres de Palamós per ensenyar a desenes de persones que han assistit a l'Espai del Peix com és la cuina vietnamita i a descobrir més sobre la seva cultura. Doncs molt contents. El fet de que desperti aquest interès doncs demostra que la gent del nostre municipi té ganes de conèixer els nouvinguts, té ganes de conèixer les seves cultures, té ganes de conèixer les seves tradicions, perquè això fa doncs, que trenquem tabús. No? Moltes vegades el desconeixement crea falsos mites, crea tabús, i precisament doncs, un programa com aquest, com el Cuines del Món, el que fa doncs, és acostar-nos i teixir relacions amb les persones nouvingudes al nostre municipi. Cuines del Món és un projecte que impulsa l'Ajuntament de Palamós, que té com a protagonista persones que viuen a la localitat palamosina, però que la seva procedència és un altre país. Aquestes persones mostren els plats més característics del seu país i es mostra com és el procés d'elaboració amb un tastatge final per provar plats totalment diferents i nous a la nostra gastronomia. Aquesta edició ha tocat el Vietnam, un país ple de cultura i amb una gastronomia exquisida. Doncs aquest any tenim el Vietnam. Ho parlàvem ara, doncs, que al llarg d'aquestes 15 edicions han passat quasi 40 països diferents que ens han pogut doncs, explicar doncs, qüestions pràctiques de gastronomia, d'història, de geografia, perquè al final una mica el menjar és l'excusa de la trobada, de la interrelació i del parlar, no? Que l'àrea doncs, és el que buscaven als seus inicis, que aquesta gent doncs, conegués persones del nostre municipi, s'interrelacionés i per tant se sentís molt ben acollida. Gairebé un centenar de persones han pogut presenciar com s'ha cuinat durant més d'una hora per poder tastejar diversos plats increïbles amb arròs tendre i salses típiques del Vietnam. Gent de totes les edats han pogut gaudir de l'experiència de com es cuina el menjar vietnamita i com els atrau l'atenció, un tipus de menjar i ingredients totalment diferents dels de Catalunya. Quan vaig anar al Vietnam, me va encantar tant que el dia que farien cuina vietnamita he volgut venir. La cuina és un dels hobbies i un de les meves passions. I d'allà em vaig quedar encantada, i per això he volgut venir. I bé de tot, el que allà es menja, molta i molta verdura, que moltes coses ni els coneixíem. I jo vaig menjar molt de peix, també. El peix, n'hi ha un que el tenen com enganxat amb canyes i el posen a la brasa i acompanyat d'una salsa. I després la tempura, que és el que he dit, els crancs de riu rebossats, molt bons. I cada dematí, en els bufets, hi havia sempre sopa. Me gusta mucho también para saber la cultura de Vietnam, la comida que hacen, todo eso. La curiositat, i perquè m'agrada la cuina, i me semblava curiós saber coses de cuina de Vietnam. El projecte Cuines del Món té la idea principal de ser un taller de cuina, però amb l'objectiu de fer servir els fogons com una eina per fomentar la interrelació entre les persones de diferents procedències. El públic que assisteix a l'activitat de Cuines del Món descobreix a través de la gastronomia i la cultura i també de les explicacions que es van fent com és la vida quotidiana d'aquestes persones, les curiositats del seu país d'origen i com s'integren a la vida social catalana.